al concurs de tirar pinyol de cirera. I ara aquí tenim un xaval que ha tirat corrent. El que passa que no es veu. Ara va l'Arnau. Ara lluny, eh? I ara anirà el Lolo, grava amb tu. Ja et deixo aquí, ja ho ficaré jo. I ara anirà el Lolo. On ha anat? Ja. Al final de tot? No, no, igual que ell. Ja està. Has anat força lluny, eh? Sí? L'Arnau ja s'ha preparat per un altre. L'Arnau que es prepara per tirar una altra vegada. Tira, tira, Arnau.